bombardejar a Europa. Així van bombardejar també. I van morir més de 100 persones en diferents bombardejos a partir de l'any 37. O sigui, l'efecte dels bombardejos el tenim així, per exemple. L'efecte de la bomba a la paret, l'esclat, ha deixat, en este cas, algun que se veu molt bé, este també, n'hi ha algun més per ahí també, però este se veu molt bé. Este també, se veu l'efecte en la pedra, en l'esquirla de la bomba cau-cau, i el ferro, s'ho podeu imaginar, que li impacta. El primer bombardeig va ser d'un barco, i després va ser bombardejos d'avions, en el qual els bombardejos d'avions participaven no només tropes que eren franquistes, atenció, la participació alemanya i italiana en la guerra civil va ser destacada, d'acord? I en el cas d'unes 4 poblacions de l'interior de Castelló s'ha demostrat que van bombardejar la població, però per què bombardejaven? Us podeu imaginar per què bombardejaven la ciutat de Castelló? Què fan en l'interior? Tirar bombes. Crear una cosa que la tenim en els telediaris tots els dies, que és por. Crear por, amenaçar a la població. Si tu tires una bomba, la gent s'espanta. Imagineu que tu vius així en esta casa i t'estan bombardejant, t'estan tirant bombes. Paraín, està morint gent, veïns, tu te tens que amagar al refugi. Pues imagina quin tipus de vida. Amagar-te en el refugi, d'acord? Fugir. El que han fet, en este cas, a les guerres, en este cas a Síria, afganos, pakistanesos, etc. D'acord? És crear por. Aquí van destruir ponts, dipòsits que havia de benzina, de gasolina, i poquet més. I el que fan a l'interior, a 4 pobles que estava jo mencionant de l'interior de Castelló, és provar els avions. Imagineu-vos, la intenció dels avions alemanys és provar armes de guerra. Així, la guerra civil se va convertir en un experiment. I què fan per provar? Fotos. Fan fotos aèries com cauen les bombes. I és el que van fer a l'interior. Benassal, Vilar de Canes, d'acord? Són poblacions que van morir gent només perquè sí, per provar avions i provar bombes, armes de guerra. Els efectes de guerra són això, és per recordar el que significa. Plaça Tetuán, el que estava jo dient. Així tenim un refugi, que la intenció és obrir-lo a l'Ajuntament d'aquí almenys 2 anys. I l'entrada està justament en la terrassa, on teniu aquesta terrassa tot plena de cadires, hi ha una planxa. Aquesta planxa se va aixecar i és l'entrada. El que passa és que és una entrada així, super inclinada, i l'entrada és bastant difícil. No se pot entrar l'última vegada que se va demanar per qüestió de seguretat. Un refugi que se va després reformar, perquè després d'acabar la guerra s'enfonsa, perquè Castelló estava ple de refugis. Clar, i què va fer l'Ajuntament? Immediatament tenia que reformar-lo, perquè si no la plaça, bum, venia baix. I no només esta plaça, n'hi ha moltes places grans de Castelló que tenen el seu refugi. Teniu en compte que són 43, n'hi ha datades 43 refugis públics. Públics vol dir que el va fer l'Ajuntament. I més de 200 privats. Privats vol dir entre veïns. Tu estaves en una casa així, aquí hi havia un carrer, vosaltres sou veïns, els altres estan els veïns així, tu fas un forat, jo faig un forat i creuem. I allí ens amaguem. El 37, que estaven demanant, és quan ve esa sorpresa que suposa un bombardeig a la ciutat de Castelló. La gent se sorprèn, diu, aquí què passa? Ha arribat ja la guerra. Hi ha morts. Per tant, la qüestió ja és greu. Què fa la gent? Buscar auxili, buscar amagar-se on sigui. I això és el que fan, refugis. Això és una fotocòpia d'un periòdic, el que deia jo anteriorment de les fonts. Junta de Defensa Pasiva, Ciudadano. I aquí demana, en este cas, consells. Dice, no te quedes en los pisos altos, ni bohardillas. No desprecies el toque de alarma, haciendo estéril la labor de los que velan por ti. Recomanacions a la població perquè se puguen amagar. Refugiado así en tu casa o en la del vecino que vive más abajo que tú, ponte un colchón cubriendo tu cuerpo, en especial la cabeza, una almohada sobre esta.
va donant recomanacions pel tema dels bombardejos. Això periòdic. Com treuen diners? Doncs així un llistat. Hi ha gent particular i va donant els noms i cognoms de la gent per donar diners, per recaptar diners. Fan unes rifes, donació de diners, per tenir aquests diners per fer els refugis. Gobierno civil. Gobierno civil, que és l'entitat, en este cas, que també administra el tema de la seguridad. Dice, un llamamiento del gobernador en pro de la construcció de refugis. Crida tota la població als refugis. Els xiquets també, tota la gent col·labora. Les dones, a treure sorra. Els obrers, pic i pala. Allò és pic i pala, no hi ha una altra manera de fer-ho. I aquí dona impuls per protegir la població. Molt bé, ara les fotos. Un altre document històric que també s'utilitza per saber què va passar. Foto. Ara, d'on és? Pregunta. Exactament. Plaza Santa Clara. Difícil de saber, perquè se veu ahí uns monticos i això era el refugi. El que és actualment un pàrquing era un gran refugi, el refugi de Santa Clara. Allò, en el temps de guerra, inclús le va dir que era la plaza de los refugios, o la plaza del refugio. Ara fem, i ens fixarem en l'edifici d'ací de Correus, ¿vale? L'edifici de Correus és de principis del segle XX, però s'acabarà en època republicana. I ens fixarem en una sèrie de detalls, perquè els edificis tenen vida, encara que estiguen morts, no, tenen vida. Tenen vida en el sentit que tenen història, d'acord? I va passar el temps en els edificis. Ara veurem com, de quina manera. Veieu algun element en el paperet que teniu, que us he donat, hi ha un element que apareix en Correus. A veure si us fixeu què és. Ahí está, bien. L'escut. Molt bé, però tenim dos. Vinga, el seu al cap. Ahí teniu un. Molt bé. Són iguals? Sí. No. Ai. Sí. Vamos a probar. Sí, no. Bien, mal. Alguna acertaremos. No, cierto. Aquí están razonando. Cambia la corona. Cambia la corona. Vale. La corona se ve algo diferente, ¿no? Sí. Allí veieu una corona i allí veieu alguna cosa blava per ahí. No us preocupeu que ara us l'ensenyarem menut en una foto propera i ara ho veurem. Molt bé, doncs aquest és el símbol de l'escut i és molt important perquè és d'època, quan s'acaba és de l'any 32 l'edifici, per tant és d'època republicana i per tant l'escut és que ha quedat, i atenció, perquè és d'aquella època, s'ha mantingut. I ara veurem com és este escut, quina és la diferència en l'escut que hi ha ara. Hi ha una sèrie d'elements que estan en este escut, en un i en un altre, en canvi, actualment no està. D'acord? Bé, se veu allí, no sé, una torre sí que se veu, la bandera, d'acord? A dalt se veu, com hem vist, la corona, que s'ha vist també en l'altre escut, i veurem que davant del castell n'hi ha trobarem dos animals, però no se veuen massa, així no se distingís, no? Un gos és, ¿vale? Un gos n'hi ha. Un lobo. Estan els dos animals. El que canvia és que allà té una àguila i una cinta. El gos perseguís. Veieu que perseguís el gos al llop. El lobo era... Què podrà ser? Us recordeu la història que us explicava del Castillo Liberal, que eren els liberals que anaven darrere lluitant contra els carlins? Doncs ja els tenim. Els liberals seran representats, dibuixats pel gos, i els carlins, els roïns, els que se tenen que fugir, és el llop. Després, la diferència entre un i l'altre és que hi ha una corona i allí també l'escut complet és aquell que porta. El que teniu la foto, veieu damunt de la corona que n'hi ha, damunt de la corona, que n'hi ha un águila y una cinta. Muy bien. Y en la cinta, en la boca, pone algo escrito que si vais a la plaza de la Muralla Liberal lo tendréis escrito en una gran redonda en el suelo. Y dice, y nos libró
de los enemigos, 1837. És el record, en esa cinteta que porta l'àguia, el record d'aquella batalla que mencionaven i veien a l'obelisc, el record de la batalla de 1837. Per tant, l'escut és del segle XIX i recordava esa batalla, esa lluita dins de Castelló. I l'escut va quedar ahí. En època franquista ja sabeu que va canviar. I com s'estava allà l'edifici, estava tan alt, doncs va quedar ahí i no los van destrossar. I ara, aquí a l'edifici de Correus, ara passarem també pel davant i veurem en la cantonada també efectes de la bomba. Possiblement això reparat, no ho sé, però això se veu molt bé perquè se veu l'efecte i si tinguessis ahí, totes les ciutats que han rebut bombardejos tenen efectes. Edificis que s'han caigut, edificis reparats, igual que este edifici va caure a la guerra i després el van reparar. O efectes, en este cas, de la metralla. La cintita de la República. De forma extraordinària, no se sap com ni de quina manera, la bandera va canviar en temps del franquisme, és la bandera actual. I en aquest moment aquí va quedar pintada la bandera i se va quedar ese detall ahí. I com ha quedat ahí despistat, passa molta gent, però s'ha quedat ahí marcat un detallet que diu, això és d'un altre color, això no és habitual, sinó que té el llacet de la bandera republicana. L'altre bar no, l'altre bar va quedar així blau i per tant no queda. Bé, a finals del segle XIX a la ciutat s'enderroquen les muralles i a partir d'ahí la ciutat comença a créixer i a fer-se la nova ciutat moderna que coneixem actualment. A començaments del segle XX, Vicent Traver, arquitecte de la ciutat de Castelló, realitzarà el pla d'ordenació urbana i plantejarà la nova ciutat de cara als pròxims anys. També tenim que destacar els edificis que tinc jo a la meva esquena, que són edificis dels anys 30, i com veurem, alguns d'ells reformat, l'altre més bé abandonat, i en l'altre cas han fet una reforma no gaire adient al tema urbanístic, sinó l'han destrossat completament la façana. Bé, tenim que destacar d'aquests edificis, un d'ells va ser una antiga carnisseria, l'altre és una farmàcia que encara continua, que és la que està més ben reformada, i l'altre és una vivenda a nivell particular. Les vivendes són exemples d'ací a la plaça Tetuán de l'edificació i de la vivenda de tipus burgès, en el lloc cèntric on estem situats. També volem destacar els arquitectes, noms que estan, molts d'ells a la ciutat de Castelló, desapareguts a nivell de coneixement, com és Francesc Maristany, arquitecte municipal, i també el Josep Meyer, que una de les obres seues destacades que només coneixem per foto és la clínica de tipus racionalista de Lluís Batalla. Bé, ja estem en ple centre de Castelló. Evidentment, aquí hi ha molts elements. Això és del franquisme, el mercat, l'Ajuntament és del segle XVIII, després se va reformar, etc. Són de diferents etapes, però justament el que tenim que mirar ara, jo el tinc al davant, vosaltres el teniu a l'esquena, que és l'estàtua d'esas dos dones que estan ahí, esa font, que és una obra de art, en este cas, d'un artista d'ací de Castelló destacat, que és Atsuara. És una obra d'encàrrec, és una obra que se la van encarregar, li van fer a l'artista per part de dos mecenes, que dona nom a un carrer d'ací de Castelló, Germans Bou. Germans Bou seran els mecenes que el que pagaran i diran: volem que facis una obra als artistes costumistes. Font que ara se manté i per tant
és el que deia al començament de l'itinerari, la importància que té la cultura, la importància que té en aquest cas un escultor. N'hi ha més, perquè de l'artista Chuara n'hi ha moltíssima obra al Museu de Belles Arts. El Museu de Belles Arts actualment, l'antecedent del Museu de Belles Arts, justament el va fer aquest germans Rous. Van ser un dels promotors a l'època de la República sobre el Museu de Belles Arts. Per tant, aquesta importància que té la cultura, que té el tema educatiu. És un plànol del centre, és el que deia jo. La ciutat de Castelló pràcticament era això, i se veu remarcat alguns dels monuments importants que n'hi havia de l'època. Esto és un plànol dels anys 30 i diu Castelló monumental, feien com un plànol de tipus turístic, que és el llibre, la publicació que se va fer, un catàleg, Castelló sota les bombes. Us deixaré perquè mireu, m'interessa sobretot les fotografies, són el que hem parlat abans, bombardejos i refugis, i en fotos, el que he explicat jo en fotos directament, així se veu un poquet el que anava explicant. El tema de la Segona República, van dir al començament de l'itinerari que el 14 d'abril és quan se proclamava, però també hi ha que dir una altra data important, és el 14 de juny del 38, quan entren les tropes franquistes, i per tant s'acaba un sistema democràtic. Aquí hi havia un govern de tipus democràtic amb partits de tot signe. Hi havia partits de la dreta, la CEDA, el Partit Socialista, Partit Comunista, Izquierda Republicana, molts partits de diferents signes. Sindicats també, que estaven representats, i molt important destacar el paper de la dona. La dona participa en les activitats culturals, la dona participa en els mítings polítics. Teniu així una foto de gent destacada de Castelló i veiem aquí 1, 2, 3, 4, 5 dones en aquesta foto destacada. Ara bé, cop d'estat, en l'època franquista ja les dones desapareixen, queden relegades, i el sistema polític vol dir que el franquisme dona a la dona el paper per a la llar, a sus labores, i per tant la vida social i vida professional queda pràcticament eliminada, si no eliminada, pràcticament deixada en segon lloc. Foto durant el franquisme, el veieu. Militars, església, alcalde, cap dona. Això és el que significa, i això significa molt, perquè durant el temps de la dictadura, evidentment, això per les dones significa fora, i és el que tenim un poquet ara. Aquesta lluita per la igualtat entre home i dona prové d'un període en el qual la dictadura ha marcat el silenci, i ha marcat que la dona té que estar a casa, que no té que treballar, tot aquest discurs que encara sona, desgraciadament. Això és la concatedral. Això és un edifici que durant el temps de la República després el van tombar. Abans del temps republicà va haver debat si fer-lo o no fer-lo, un edifici molt destacat, i originalment aquesta arcada i una altra arcada sí que van continuar, però la resta després se va reconstruir en temps de la dictadura. I la primera pedra que van fer, perquè sempre se va fer una pedra d'inauguració, va ser aquesta pedra que teniu marcada ahí, que ha quedat ahí, això no la poden llevar, i ha quedat ahí marcada i en relleu. Año primero de las obras, segundo de la liberación. Por tanto, 14 de junio de 1940, primer año de las obras y segundo de la liberación. ¿Qué quiere decir del segundo año de la liberación? Es el lenguaje que utiliza el régimen franquista para decir de que han liberado de qué, de la República. Y por tanto es a partir de 1940, 14 de junio, que es cuando entran las tropas franquistas. Por eso dice año, segundo año de liberación, y primer año de las obras, porque empiezan a levantarse la concatedral. En ese moment, així a Castelló, hi ha morts, assassinats, afusellaments. Són anys molt durs. Aquí, en canvi, l'Església no dirà absolutament res. L'Església, juntament al règim franquista, callarà.
d'acord? Però se dedicarà molta gent. Qui apel·laran? A qui portaran a la presó? O acabaran sancionats. Per què? Per idees polítiques. Per què? Perquè pertany a un partit republicà, perquè pertany a esquerres, i seran represaliats, en aquest cas. Al cementeri de Castelló n'hi ha, no sé si el número no lo sé exactament, però tenim 800-900 persones enterrades. Hi ha una fossa a l'entrada principal del cementeri, a mà dreta hi ha el cementeri civil, i allí van afusellar el que era el riu sec, van afusellar. També hi ha que dir que per part republicana també va matar a gent, van matar també a sacerdots. Però hi ha una diferència. Mentre l'estat republicà hi ha gent que se resisteix i per part de determinats polítics i governs diuen de no fer violència política, l'estat franquista se dedica i exclusivament totes les autoritats i tots els esforços per represaliar, per portar a la presó, per crear por, que és el que crea la guerra civil, por. I després, al llarg de la guerra civil, continua la por. Inclús algun discurs, si escolteu per la televisió algun discurs polític, continuen a les mitis creant por a la gent. Creant por, amenaces. Aneu en compte que ve una altra repressió, és la repressió de la llengua. La llengua valenciana també va ser, com ja podeu imaginar, fora. Només hi havia una llengua, la llengua de l'imperio, el castellano. Aquí en esta casa, digo, el 21 de desembre del 32, promogut per la Societat Castellonenca de Cultura, que és una associació d'escriptors i d'intel·lectuals, escriptors intel·lectuals i associacions cíviques del País Valencià, signaren les normes ortogràfiques del valencià, anomenades normes de Castelló. El valencià que parlem actualment d'esta assignatura. I el que he dit anteriorment, a partir de l'any 38, tot això, l'ús i l'escriptura del valencià queda reduït. Alcem el cap i mirem, en aquest cas, un altre escut, però aquest escut no és de la ciutat. Aquest és escut que s'ha mantingut també, l'edifici també és de temps republicà, però és de l'estat espanyol. Trobem dalt, al començament de l'itinerari del Parc Ribalta, que era les torres, i després veiem l'interior, que és un escut semblant a l'actual. N'hi ha altres elements que els actuals s'incorporen. Quin seria que s'incorpora a l'actual? Que no està així. La corona, no me falleu, això és important. La primera de tot, la corona. I això és un castell. La resta de l'interior pues, representa al Castella, Aragó, les cadenes són Navarra, d'acord? La Granada, que és la Granada que està a baix, i l'actual porta el Plus Ultra, que porta com 2 columnes. Aquí se manté l'edifici extraordinàriament, perquè s'ha quedat ahí, possiblement està massa alt, o van deixar de banda, perquè en temps de la dictadura podien haver-lo tombat, haver-lo tirat. Bé, aquest edifici se va utilitzar en aquest moment que era com una policia de tipus camperol. A la gent que treballava al camp tenien robatoris i per tant fan com una policia, uns guàrdies que vigilaven el camp per evitar robatoris. Això al segle XIX. I després s'aixeca aquest edifici per fer aquest ús de tipus agraït. Actualment també s'utilitza l'edifici, però és el que jo estava comentant moltes voltes quan passem edificis antics. És una llàstima que edificis tan grans, que tenen història, que se mantenen bastant bé, exteriorment se manté, no sé si a l'interior se manté bé l'estructura, estan abandonats, pràcticament, majoritàriament, estan en desús, i en canvi s'han fet de nous grans edificis, invertint gran diner públic quan tenim edificis molt destacats, en història, amb molta dignitat, i en canvi no s'han utilitzat. Quin canvi social que estava parlant abans de la dona dona un canvi fonamental en l'any 1933. Participa a nivell polític, vota. Otro avance también, poquito, es que hi ha divorci. Després ja això acaba. Inclús se comença a veure l'avortament. El tema de l'avortament, tan polèmic. Les primeres mesures són de l'època republicana. La Constitució republicana té un títol també molt important que diu no a la guerra. Ni hi ha vagues, ni hi ha conflictes. No tota la gent està d'acord ni tot és bonico.
doncs, tots els jocs de ciutat podem trobar història darrere. Alguna actual, d'avui, d'ara mateix, però d'altres de fa molts anys. I sobretot important, el que vull destacar, el tema del patrimoni. El patrimoni vol dir, me referís a edificis, un escut, el templet que hem vist, l'obelisc, la plaqueta esa commemorativa, tot el que hem vist, intentar respectar-lo, saber que això és important, que hi ha que mantenir-lo, que té una història i que representa sobretot no a nosaltres, sinó que representa el passat.